Catalunya ha d'estructurar les infraestructures hídriques segons l'aigua que té i invertir en la reutilització de l'aigua, l'eficiència i la bona gestió dels aqüífers. Així ho apunta el director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de la Generalitat, Ramon Arribas, que ha participat aquest dimecres al vespre a la Biblioteca Central en una conferència sobre la nova cultura de l'aigua, visions locals i globals, junt amb el regidor de Medi Ambient, Màrius Massaller. Arribas ha defensat un debat tranquil sobre la gestió de l'aigua fora de la situació d'excepcionalitat i urgència que en l'actualitat viu el país, a causa de la sequera. Per Arribas, una bona gestió de l'aigua és compatible amb el respecte amb el medi ambient, amb estructures dins la pròpia conca i amb criteris de reutilització, eficiència i sostenibilitat. Nosaltres hem d'estructurar-nos en funció de l'aigua que tenim. Aquest és el principi. Per tant, nosaltres estem en un país mediterrani, estem en un país que té uns límits. Quins són aquests límits? Aquests límits són, d'una banda, a l'ús, són la població. Per tant, hi ha un seguit d'usos que segurament en aquest país tenen un límit. Camps de golf, per posar el cas. Tenim un límit, un altre límit, que és la població. En l'acte organitzat per Esquerra, Arribas ha criticat el debat actual contaminat per interessos partidistes i ha desmentit que des del govern s'actuï amb improvisació. Per Arribas, la situació d'excepcionalitat actual és una oportunitat per avançar amb més força cap a una gestió més sostenible, lluny de la política de transvasaments que només han de ser temporals i en situacions crítiques com l'actual.